vinc de doctora. Mira, saps què diu el meu cor? Què diu? Salsetxos. Coticotis. Perquè l'excusa del... M'agrada moltíssim. Del dia dels museus és l'excusa perfecta per a dedicar este temps a una de les meues artistes favorites, la mexicana Frida Kahlo. La seua vida i el seu art van estar plens de drama, amors i desamors. Allà a Mèxic li diuen Sufrida Kahlo. Sufrida. Pobre meua. La seua figura és important per moltes coses, com allunyar-se de la representació tradicional de la bellesa femenina. Per entendre la seva pintura s'ha d'entendre la seva vida, i això inclou l'accident d'autobús que va patir als 18 anys i que la va deixar amb dolor crònic tota la vida. I la seva intensa i turmentosa història d'amor amb l'artista Diego Rivera, que este també li va donar dolor crònic, que riu-te tu de Shakira i Piqué. Però escolta, la veritat és que, segons jo tinc entès, el muralista Diego Rivera no era precisament una bona peça. La veritat que era un sampo de cuidao. Però també cal parlar del context polític i social del Mèxic de la primera meitat del segle XX. Era un ambient absolutament dominat pels homes. Què dius? Sí, sorpresa. No passa mai. Però dit això, passem a la mandanga, als xafardets. Què va passar amb el matrimoni amb Diego Rivera? Què va passar? Periodisme. A veure, però anem a la cosa, Sarai, per favor. Volem salseig? Que pareixes la doctora, però d'història de l'art. Així volem... Avança. Volem cosetes. Vinga, entrem en matèria. Frida va conèixer a Diego Rivera a l'Escola Nacional Preparatòria, on Diego havia pintat un mural en 1922, perquè ell era muralista. Poc després van iniciar una aventura amorosa perquè Diego està... Què? És que Diego... Què? Estava encara. En el seu segon matrimoni. Què dius? Quan Frida i Diego van començar a fer coses, estava casat amb un altre... Ara sí que comença el drama. Es veu malament, això, eh? Ara sí. Malament. Mira. Trau el cafè net, trau el cafè net. Finalment es va trencar aquest segon matrimoni, i Frida i Diego es van casar. En aquest moment Frida tenia 22 anys i ell tenia 43. És a dir, que Diego li va fer un Risto Mejide. Sí. Es va marcar... Però el cas és que Diego, després de casar-se amb Frida, va continuar sent una persona infidel. No es podia saber, fixa't tu. Ella no ho passava bé amb les infidelitats, però les tolerava. És a dir, que es va marcar un Joan Carles de Borbó, també. Sí, efectivament, més o menys. Diego i Frida tenien una espècie de relació pseudo-oberta, sols que només la tenia ell. És a dir, que... La cosa és que les relacions obertes, per a qui no ho sàpia, són les relacions on un dels dos demana ser relació oberta i l'altre plora cada nit. Efectivament. Així és. En qualsevol cas, sens dubte, el major drama i dolor que li va causar Diego a Frida va arribar quan una d'aquestes infidelitats va ser amb la germana xicoteta de Frida, Cristina Kahlo. Això sí que és massa, eh? Això és una altra porca. Estic... Home, això és una porca més gran que li pots fer. És una porca. Cristina era la germana més xicoteta de Frida i la va descobrir ella mateixa al llit amb Diego. Això ja està lleig, eh? El pitjor de tot és que Cristina era la germana amb qui més relació tenia Frida. Va ser qui cuidava d'ella després de l'accident que la va deixar immòbil durant tants anys. Però és que s'haguera unit. Ara ja entenc jo, Sarai, per què es fan tantes telenovel·les a Mèxic. Perquè hi ha molt de drama. Imagina't, d'este mal. L'amor, Frida, per cert, no se va recuperar mai d'esta traïció. I esta infidelitat va ser el límit de moltes decepcions d'amiga, date cuenta, i va fer que Frida deixara d'idolatrar tant a Diego i li demanara la relació oberta ja oficial, amb la qual ella també podia tindre aventuretes. Ja que no sabeu qui va ser amant de Frida Kahlo. Julio Iglesias. No. Cristiano Ronaldo. Vargas Llosa. Rajoy. Podria ser, però no se pot, no. Però l'amant més famós de Frida va ser Trotsky! Què? Trotsky! Trotsky, el pensador i líder de la Revolució Russa de 1917. El mateix Trotsky que havia sigut una peça clau per a la instauració del règim socialista, però que després de la mort de Lenin i l'ascens de Stalin al poder en 1924 va ser perseguit i exiliat, cosa que va dividir el Partit Comunista entre els estalinistes i els trotskistes. Eixe, Trotsky! Eixe, Trotsky, sí, Lluís. Ah, guai, molt bé. Però un moment, o sigui, ho he dit. Trotsky i Frida Kahlo ahí enrotllats, però això és una combinació, no sé, molt estranya. És com si tingueren un afer, no sé, Pablo Iglesias i Beyoncé. Quina mescla, quina mescla. Però pregunta important, Sarai, com es van conèixer? Perquè Frida estava a Mèxic i Trotsky a Rússia, no?
o tenien molts cupons d'escompte per a viatjar en avió o tenien un e-darling de correspondència. Una de dos. Una és de dos. Pues ni una ni l'altra, Mari. No, perquè quan Trotsky es va veure obligat a fugir de la Unió Soviètica, es va exiliar a Mèxic, on intel·lectuals com Diego Rivera formaven part de la Lliga Comunista Internacionalista. I és que jo soc guapalista i sindicalista, també. I els van oferir asil a ella i a la seva dona, a Natalia Sedova, val? Ràpidament, Trotsky i Kahlo van connectar. Ell deixava notes d'amor en els llibres que li prestava a ella i ella li va fer un retrat que ell va pensar en el seu estudi. Notes en llibres, retrats... Ara, per a llegar, com a molt t'envien un emoji de foc i ja t'apanyaràs. Ja s'ha perdut tot. I allí s'enviarien dibuixos penis? Ah? No ho sabem? No. Cora, deixa el temetat. Ai, per favor. Cora, t'has quedat molt ahir. Perdó, perdó. I has fet molt bé la posa. Va, que la història està molt bé. Sí, Mari, perquè encara que les trobades entre ells eren secretes, compten que Natalia, la dona de Trotsky, no va tardar en descobrir la infidelitat, perquè, clar, una se ho olora, una no és tonta, i una diu, així està passant alguna cosa. Sí, fa olor, això. I també se diu que Diego se va assabentar i el va fer fora de casa. Hala! Damunt, amiga! Tu sí, però jo no. Molt bé, Diego Rivera, tu t'ho vas fer inclús amb la germana de Frida i ella no pot fer el que vulga, no? És que és el clàssic, ni amb tu ni sense tu. Això és un altre porcà. Jo estic fartíssima. Molta porcà avui, Molta porcà avui, sí. Molt de porc. Però Trotsky no va ser l'únic que va viure un amor fugaz i intens amb Frida Kahlo, perquè una de les suposades amants de l'artista mexicana va ser la grandíssima cantant Chabela Vargas! Ai, la Chabela! Chabela Vargas. Si no la teniu ubicada, val, que jo crec que sí, escoltem la cançó. Llorona... Clar, amb Chabela Vargas. Home, la Llorona, que per cert, sorprenentment, no va sobre mi, esta cançó. No. És una cosa que jo no entenc. No és molt bon detall. I tampoc va sobre Frida, però sí que van tindre una relació de gran amistat durant molts anys i es rumoreja que també foren amants, qui no s'ha donat un pipazo con una amiga. De fet, Frida li va escriure a un amic sobre Chabela. Frida li va escriure a un amic sobre Chabela. Avui he conegut Chabela Vargas, extraordinària, lesbiana. És més, la desitja eròticament. No sé si ella ha sentit el mateix que jo, però si m'ho demana, no dubtaria un segon a despullar-me davant d'ella. Ja! Bisexual queen, bigotata, feminista i bisexual. Claret i ras. Home, clar que sí. Altres persones amb qui es diu que va estar van ser la pintora francesa Jacqueline Lamba. I això era la germana d'Alfredo Lamba. No! Quasi, no. També en el fotògraf Nicolás Muray, ahí el tenim, els tenim els dos, o el pintor i sindicalista espanyol Josep Bartoli. Ah, per favor, quina vida més intensa. Que necessitem un programa sencer per a saber tots aquests xafardejos, per favor. Ai, Lluís, que Déu t'escolte, tant de bo. Que me posé la bateta i estic... Està estudiada que no pots, eh? Podríem seguir parlant de la vida de Frida, però el més important és que Kahlo va ser un artista molt important, no sol per la seva obra, sinó perquè va haver de lluitar pel seu lloc al món de l'art dominat per homes. No la va parar res, ni tan sols el seu dolor, les seues enfermetats, així que cal reivindicar-la sempre. Ni un autobús. Visca Frida Kahlo. Visca Frida Kahlo i visca la doctora Sarai. Clar que sí. La doctora Sarai. Molt bé. Aplaudir jo només. Molt bé.